Som un de cada 4 i estem tristos, estem sols, estem espantats. No és veritat que tots siguem tímids, que tots siguem insegurs, que tots tinguem alguna diferència, com li passa a l'Anna, que ha d'anar cada 2 per 3 del metge perquè no hi veu bé. Alguns ens tornem irritables i malcarats, sí, però no ho érem. Jo en sóc un exemple. No recordo haver-me sentit mai abans tan emprenyada, tan dolguda, amb tanta capacitat de fer mal. Quan vaig al meu poble, alguns caps de setmana, ara que ja tinc 17 anys, puc anar i venir sola en tren. Les meves amigues em diuen que la ciutat no m'ha fet cap bé, que passo tot el dia malhumorada, que salto a la que puc, que sempre sembla que estigui a un pas de barallar-me. Ho estic. Visc pendent de veure qui m'ataca, qui riu de mi, qui treu profit de la meva por per manipular els altres. I quan ho descobreixo, crido. I quan algú em vol consolar sense donar-me cap solució, sense dir-me com aconseguir que tot això s'acabi, podria treure escuma per la boca com un animal engabiat. I des de fa un temps, repto a tothom fent que m'aguantin la mirada, que sàpiguen que estic preparada per combatre. Que jo només em deixo tractar així a l'escola, que elles són majoria, tenen un exèrcit. Però a fora, no. A fora no permeto que ningú em digui res sense deixar anar un bufec que fa pensar a tothom que tinc mal caràcter, que sóc ressentida, que no m'adono de totes les coses que tens. Passo. Rimo més cauràs malament, que no se m'acostin. Ja lluito prou i ja estic prou cansada. He descobert que la ràbia és un foc que manté els altres allunyats i que abans jo només esbufegava cada matí quan em preparava per anar a l'escola, però que ara aquest bufec el faig servir sempre. M'he convertit en aquesta persona que no deixa que ningú li digui res. He de ser la més forta, la més resistent, la que aguanta més hores desperta i veu més i aguanta més trastorns químics i té més ganes de perdre el cap de tant en tant i enviar-ho tot a passeig. Ser gairebé robòtica. I quan ja no puc més, caic a terra, em desmaio i aconsegueixo que la vida passi com si jo no hi fos. La ràbia. Lolita Bosch. La Xamica no podia contenir-se prou estona per poder parlar, de manera que només va assenyalar els meus peus. I n'hi va haver prou amb això perquè 60 ulls, inclosos els del senyor Hollow, enfoquessin el làser a les meves bambes. Vaig provar de creuar les cames, vaig enretirar més els peus sota la cadira. Després vaig estirar els camals dels pantalons avall, però llavors em quedava el cul a l'aire. No em podia amagar enlloc i durant els segons següents, amb les riallades de tota la classe, em vaig sentir milions de vegades pitjor amb les bromes estúpides del Brandon sobre la meva mare. Finalment, el senyor Hollow ho va tallar i va seguir amb Alexandre el Gran, mentre jo, Ghost el pitjor, mirava fixament les pàgines del llibre de text, les estúpides paraules negres a l'estúpida pàgina blanca que es difuminaven formant unes sòlides línies negres. Tremolava de vergonya, com si per dins tot fos de gel. Un gel que s'escardava. Volia trencar el pupitre o tombar-lo. Xisclar. Alguna cosa. Qualsevol cosa. Miraculosament va sonar el timbre de dinar. Tothom va sortir com una riuada al passadís, avançant cap al menjador. Alguns encara parlaven de mi. D'altres jugaven i feien bromes. Es donaven clatallots, saltaven a l'esquena d'un altre, feien empipar, com sempre, el senyor Baskin, el vigilant de l'escola, obligant-lo a deixar el seu lloc per gestionar tota aquella bogeria. Sabent que el Baskin no era on havia de ser, un cop vaig arribar a la porta de 2 batents del menjador, un menjador que em semblava que estava a punt de menjar-me, vaig seguir caminant. Més aviat era un caminar ràpid i adolorit fins a la porta principal per sortir de l'escola. Ghost. Jason Reynolds.